Sí. Bé, nosaltres subscrivim la moció totalment. De fet, no ens acostumem a afegir mocions si no hi hem participat i com que els companys d'Iniciativa van acceptar les nostres propostes, doncs ens sentim 100% còmodes. I a més, ens agradaria destacar el fet que hi ha un consens bastant elevat en aquesta qüestió, que no sempre és popular, la Cristina ho sap, la qüestió dels escocells genera controvèrsia i creiem que és interessant que això sigui una cosa amb un consens elevat. El Ramon deia que hi havia una línia de continuïtat, per exemple, amb la qüestió del glifosat. Hi ha aquestes qüestions més tècniques, per dir-ho d'alguna manera, però també quan hem parlat de vegades dels pressupostos sobre quant costa la gestió i el manteniment de l'arbrat viari, no? Que hi ha moltes ciutats que gasten més que Sant Cugat, ens ho van demostrar amb números, però també sabem que la nostra ciutat, com comentàvem, és una ciutat horitzontal, difusa, li podem dir, i per tant tenim una despesa important i totes aquestes mesures encaminades a canviar el xip són positives. Creiem que la moció és pertinent perquè el creixement de les ciutats, com el coneixem, no? Es fa altar llocs que abans eren espais naturals, dificulta la biodiversitat i el desenvolupament normal de l'ecosistema i creiem que aquesta moció va en aquesta línia. A la CUP ens ha generat un debat interessant perquè quan arribes als atesos de la moció, el vuitè, parla de coses concretes que s'han d'aplicar, no? Passar de la gespa a l'herba de prat, crear barreres vegetals mixtes d'interès per la biodiversitat, crear espais d'especial interès per la biodiversitat, com per exemple hotels d'insectes, i aquí volem fer dues coses. La primera és explicar que les nostres esmenes bàsicament van en el sentit d'intentar conjugar les mesures que proposa la moció i després el manteniment d'alguns espais de la socialització, el cas paradigmàtic, perquè la gent ens entengui, són els jardins, podrien ser els jardins del monestir, no? Espais que tenen una funció, més enllà de que siguin macos perquè són de color verd, juguen un espai important en la vida de la gent de Sant Cugat. Per tant, aplicar en alguns llocs, no sé si al final s'ha determinat que aquell lloc s'ha de posar una altra cosa, no? Però en determinats llocs doncs dificultaria aquest tipus d'activitats. I aleshores el que hem de fer és una mica intentar conjugar. Nosaltres les esmenes que vam fer en els ateus i en els acords anaven en aquest sentit. I després, la darrera reflexió, jo la veritat és que, clar, com que ens hem assessorat i ens hem fet una reflexió sobre el tema, hi ha coses que no, evidentment no tenia ni idea. Però ens deia, ojo, que vol dir ull, no?, en el tema de la biodiversitat, perquè moltes vegades pensem biodiversitat com a flors, ocellets i papallones, i són insectes, són aràcnids, són mamífers, que no cal dir, determinats mamífers petitons que tots coneixem. Vull dir que ens hem de conscienciar que no tots seran flors i violes. En tot cas, contents que la moció tingui endavant i amb les meves incorporades.